les mateixes peces que van construir el 1906 a Olot. S'ha anat en restaurant alguna part del cos que s'ha anat fent malbé, però l'estructura, els cavallets, el cartró, el cos, l'ànima del gegant continua sent la mateixa. Han hagut moments que a la ciutat han estat els únics gegants que han corregut pel carrer. Precisament a la plaça Nova, en el barri de la Catedral, el gegants ha estat un, no l'únic, però sí un dels símbols que ha fet mantenir una mica cohesionat aquest barri amb extinció, que dèiem, aquest barri que li ha costat de sobreviure i que encara li costa sobreviure.